Vale, una vegada més a la càmera. Que m'hauries de regalar aquest somriure que tots esperem. Exacte. Això és carnisseria, eh? Això era la carnisseria. Molt bé, la meva àvia era carnissera també. Ah, sí? Sí, al Mercat Central de Reus. No seria més tipus això. Sí. Saps què vull dir? Sí, a mi m'encaixa. Sí, al final és això. Sí, exacte. Sí. Ah, vale, només és foto. Sí. Vale, perquè... Molt bé, Fran. Sí, sí. Va, somriure una altra vegada a les tres. Estem guapes. Molt bé. Espera. Així. Aquí, ara sí. Està acostumat. No, miro amb ella, no? Ben fet, perquè des de l'EU... I llavors vam començar a passar això, a buscar, doncs, volíem com gent que tingués oficis, a botigues... Molt bé. I la càmera bona és aquesta.